Piano, 18 anni. Lucia. Crismairi. Lucia, 87 anni. Jennifer, 46 anni. Sacramento, 71 anni. Laura, 27 anys. Celia, 40 anys. Maria del Pilar, 57 anys. Helena, 37 anys. Maria Adela, 44 anys. Adela, no desconegut, 48 anys. Fa, 43 anys. Manuela, 57 anys. Nom desconegut, 48 anys. Marina, 8 anys. Dolores, 41 anys. Nom desconegut, 45 anys. Maria del Carmen, 48 anys. Nom desconegut, 43 anys. Felisa, 72 anys. Patricia, 40 anys. Doris, 39 anys. Pilar, 72 anys. Florentina, 69 anys. Maria José, 43 anys. Andrei, 9 anys. Sílvia, 34 anys. Letícia, 33 anys. Mercedes, 42 anys. Nom desconegut, 64 anys. Mar, 21 anys. Mari Carmen, 50 anys. Nom desconegut, 5 mesos. Nom desconegut, 69 anys. Laia, 13 anys. Nom desconegut, 39 anys. Vanessa, 21 anys. Maria Soledat, 49 anys. Josefa, 43 anys. Francisca, 45 anys. Maria Magdalena, 47 anys. Sofia, 28 anys. Raquel, 37 anys. Marta, 37 anys. Maribel, 84 anys. Cristina, 24 anys. Ali, 49 anys. Paula, 32 anys. Miranda, filla de Paula, 5 anys. Paula, filla de Paula, 2 anys. Maria Judit, 54 anys. Maria Isabel, 63 anys. Mari Paz, 78 anys. Leire, 21 anys. Nom desconegut, 40 anys. Ana Belén, 50 anys. Estela, 35 anys. Nom desconegut, 37 anys. Nom desconegut, 84 anys. Ivanka, 60 anys. Carmen, 64 anys. Nom desconegut, 65 anys. Maria Dolores, 68 anys. Maria, 92 anys. Nom desconegut, 69 anys. Eva, 35 anys. Jessica, 29 anys.
Jo Esther, 32 anys. Nom desconegut, 71 anys. Sara Maria, 40 anys. Núria, 39 anys. Martina, 3 anys. Nerea, 6 anys. Maguet, 25 anys. Manoli, 46 anys. Nom desconegut, 48 anys. Aisha, 30 anys. Nom desconegut, 6 anys. Maria José, 67 anys. Maria Dolores, 79 anys. Fàtima, 36 anys. Yolanda, 50 anys. Maria, 33 anys. Daniela, 5 anys. Maria Dolores, 79 anys. Yolanda, 50 anys. Sacramento, 36 anys. Ara, a continuació, sortirà una dona per cada any de 2020. Ara hem dit totes les dones de 2020. Ara, 2017, en total, de dones assassinades són 99. 2016, 105. El 2015, 113. El 2014, 105. El 2013, 114. El 2012, 113. El 2011, 115. I el 2010, 126. Ens maltracten i ens maten pel fet de ser dones. I maltracten i maten les nostres filles i els nostres fills per infligir-nos el patiment més gran. Avui, com cada 25 de novembre, ens aturem davant d'una realitat colpidora que ens interpel·la a totes i a tots. La violència vers les dones és una violació flagrant dels drets humans, que fa palès que la nostra societat està ancorada en la desigualtat i en un passat reaccionari. És una societat patriarcal. Avui ens aturem per fer-nos conscients que la violència vers les dones es produeix sense que hi hagi límits culturals, de classe social, ni lloc en el món. Quan aquest és un delicte que ja no queda en l'esfera privada, que ja no és invisible. I perquè sigui efectiva aquesta visibilitat, tothom ha d'estar implicat. Dones i homes, ens hem de comprometre a superar la societat patriarcal que patim les dones i encara que no ho vulguin veure, també els homes. Per tot això, exigim el compliment de les mesures urgents per al desenvolupament del Pacte d'Estat contra la violència de gènere, acordades pel Govern a l'Estat el 3 d'agost, així com la dotació econòmica prevista on s'inclou i es reconeix per primera vegada el paper dels ajuntaments en la lluita contra la violència de gènere i la promoció de l'igualtat entre homes i dones. Que el compromís contra la violència vers les dones asseguri els recursos necessaris per a l'atenció a les dones que pateixen agressions masclistes, orientació, atenció, reparació, habitatge i formació per sortir de les urpes del seu agressor. L'atenció i protecció dels i les menors, víctimes també de les violències masclistes. Programes i projectes per a la sensibilització del conjunt de la societat
contra la violència masclista. Recursos humans suficients i amb formació en gènere per atendre les dones, fills i filles durant tot el procés, garantint l'agilitat judicial necessària i l'aplicació de les mesures de protecció que preveuen les lleis, tant estatals com catalanes. Aquestes mesures per si soles no serveixen per erradicar la xacra de les violències masclistes. Hem de transformar la societat patriarcal amb l'aposta decidida per l'educació en igualtat de gènere a les escoles, amb prevenció en totes les etapes educatives, començant per les escoles bressol, com ja ho estan fent alguns ajuntaments, com és el cas del de Mataró. Les polítiques i accions educatives en igualtat de gènere de la població en general. El compromís dels mitjans audiovisuals i escrits per construir una societat lliure d'estereotips i d'imatges que degraden les dones amb una especial cura en utilitzar un llenguatge no sexista. L'eliminació de l'estructura patriarcal que encara viu en el sistema judicial, entre altres, amb la formació obligatòria amb enfocament de gènere dels professionals de la justícia. La implicació de les entitats i col·lectius en l'elaboració de campanyes d'informació sobre violència sexual en espais públics i per l'establiment de punts segurs. Les dones i els homes que avui som aquí, i d'altres que s'hi sumaran, ens comprometem a posar en valor les relacions d'igualtat entre dones i homes, a solidaritzar-nos amb dones que pateixen violència, a denunciar qualsevol situació de violència, a participar col·lectivament en la denúncia de les violències masclistes. Si ens toquen a una, ens toquen a totes. El passat 8 de març es va demostrar que cada cop som més les persones que creiem en una visió igualitària de la societat, que apostem per criteris constructius basats en la igualtat, que apostem que des de l'educació, des de les associacions, des dels mitjans de comunicació, des dels llocs de treball, des de qualsevol dels àmbits de la nostra societat hem d'incorporar la visió de gènere per construir entre tots una societat verdaderament igualitària. Mentrestant, ens hem d'autoexigir seguir dotant de polítiques per lluitar contra aquesta xacra. Ens hem d'autoexigir, com ha dit el manifest, seguir fent polítiques per evitar que aquestes situacions, aquests assassinats, es donin al nostre país. I és un compromís que hem d'adquirir a tots els nivells, des dels municipis fins al govern de l'Estat. I mentre això passa, hem de seguir sent la veu d'aquelles que no tenen veu. Hem de seguir amb actes com aquest, visualitzant, veient, i perquè tothom en sigui conscient d'aquesta realitat, d'aquesta xacra que viu la nostra societat. Així, com s'ha dit i com seguirem dient, si ens toquen a una, ens toquen a totes.
Finalitzem avui a l'acte del mes de novembre del 25. Fa 5 anys que cada mes, menys el juliol i el desembre, fem aquestes concentracions per recordar a les dones que han estat assassinades, però a la vegada també recordem a les que han pogut superar aquella situació de violència masclista. Per tant, us convoquem el 25 de gener, que serà la propera concentració. Agrair a les 150 participants en l'acte d'avui, dir que especialment a l'Institut Puig i Cadafal, que ha portat més de 50 participants. I a totes les entitats que conformen el Consell d'Igualtat de Mataró. Abans d'acabar l'acte, Teixit de Dones volem fer una especial menció a la situació que en Nicaragua es viu. Les companyes de Matagalpa ens solen acompanyar el 8 de març, ens animen en el teatre al carrer i ens ajuden a la concentració que aquell mes fem. I dir i denunciar que cada 23 de novembre, que el 23 de novembre solen fer una acció que és el Carnaval contra la violència i aquest any han estat reprimides per la policia. Denunciem aquesta situació. Fins al mes de gener. Gràcies. Toquen a una, ens toquen a totes. Volem ser lliures, lliures de violència, lliures de precarietat laboral, lliures per ser nosaltres mateixes. Un acte reivindicatiu molt important, a més, afortunadament avui eren molts aquí en aquest acte, cosa que és també molt important, que cada cop hi hagi més gent conscienciada en aquesta xacra que afecta la nostra societat. Aquesta és la nostra feina, no aturar-nos. Crec que les mobilitzacions del 8 de març es va fer palès que cada cop hi ha més gent convençuda de la necessitat de canviar les estructures, de canviar com alguns criteris de la nostra societat per incorporar la visió igualitària de gènere i, per tant, doncs, soc optimista en aquest camí. Mira, precisament tot just aquesta setmana hem aprovat un protocol, hem explicat públicament un protocol per abordar les agressions sexuals que incorpora molt clarament la visió de gènere i també vam poder explicar doncs, com aquesta visió de gènere, aquesta mirada lila, per dir-ho, o morada d'alguna manera, doncs, incorpora a altres polítiques de l'Ajuntament. Molt bé, doncs moltes gràcies. A vosaltres.